Tenim un contracte amb l'empresa Allianz que contempla que durant qualsevol revisió o manteniment s'ha de substituir aquest aparell per tal de garantir l'operativitat de 4 helicòpters i l'empresa Allianz no està complint amb aquest contracte de substitució d'aparells. Aquesta situació fa que evidentment haguem d'aplicar solucions perquè evidentment des de SEM el que fem sempre és garantir l'atenció a la ciutadania. Quan hi ha 4 helicòpters disponibles, aquests s'ubiquen en les 4 bases habituals. Quan hi hagin 3 helicòpters disponibles, evidentment el que fem és ubicar-los en diferents punts del país per garantir els 3 serveis que volem garantir, que és la cobertura territorial de tot el país, l'atenció a la pediatria de crítics en mitjans aeris també a tot el país i l'atenció 24 hores en mitjans aeris també a tot el país. Per tant, quan hi ha els dies que hi ha 4 helicòpters, que són la majoria, doncs estaran ubicats a les seves bases. Els dies o moments que hi hagin 3 helicòpters, evidentment els reubiquem per cobrir aquests 3 serveis a tot arreu. Per tant, no és un tema fixe i estable, sinó que s'adapta en cada moment segons la situació en aquell moment. Pensem que hi ha serveis en què poden intervenir més d'un helicòpter i, evidentment, seguim fent la cobertura a tot el país. I pensem que hi poden haver situacions meteorològiques que hi són de normal i funcionem de normal d'aquesta manera, que poden afectar a un dels recursos aeris o a tots, i continuem atenent a tota la ciutadania. Això és un tema de país i no és un tema territorial. Nosaltres ubiquem els recursos en les millors ubicacions possibles per cobrir tot el país. Aquestes ubicacions es poden modificar, evidentment, segons la situació meteorològica, com per exemple ens ha passat avui, i això és algo rutinari que ens passa d'estàndard. A partir d'aquí, en situació meteorològica estable absolutament a tot Catalunya, si hi ha 4 helicòpters, s'ubicaran a les seves 4 bases. Si hi ha 3 helicòpters, s'ubicaran a Lleida, a Sabadell i Girona, perquè volem garantir l'atenció territorial a tot Catalunya, l'atenció a pediatria de crítics a tot Catalunya i la cobertura 24 hores a tot Catalunya. No hi ha cap voluntat de reorganitzar els helicòpters de forma estable a Catalunya. SEM té 4 helicòpters a Catalunya. Considerem que aquest és el dispositiu que volem tenir per donar resposta a tota la ciutadania i, per tant, aquesta és la voluntat i aquest és el treball. No estem parlant de cap reorganització en cap altre sentit. Per tant, SEM vol tenir 4 helicòpters operatius a tot Catalunya i busca solucions en aquest sentit. Llavors, que hi hagi una situació complexa en el sector, evidentment fa que totes les accions tinguin una temporalitat diferent de la que voldríem si es tractés d'un sector on hi hagués una concurrència important i, per tant, es poguessin prendre decisions de forma àgil i senzilla. Evidentment que explorem tots els escenaris, evidentment, però no d'ara. O sigui, no d'ara de fa una setmana, sinó, evidentment, dels últims mesos hem estat treballant en diferents escenaris per poder veure quina és la millor opció per garantir l'atenció a la ciutadania, lògicament.